L'agost ja és aquí i el cap de setmana és sempre un bon moment per gaudir dels parcs de la ciutat. Nosaltres, però, us proposem activitats per tots els gustos. La música és protagonista de la ciutat amb el Barcelona Summer Week. Més de 80 DJs d'arreu del món es donaran cita al Sant Jordi Club en un festival que convertirà Barcelona en capital mundial de la música dance. Funkerman, Ferry Corsten, Buca Shade, Mistress Bàrbara o David Oleart són alguns dels disc jockeys que marcaran el ritme aquests dies. El Mas i Mas Festival continua alegrant les nits del mes d'agost. Nevoa i Vicenç Solsona, The Funk Soul o l'homenatge al percussionista Tito Puente són algunes de les propostes per aquest cap de setmana. Els més menuts tenen una cita al Poble Espanyol amb el cicle de curtmetratges per a tota la família Me Cal Kid. I si opteu pel teatre, podeu anar al Teatre Romea i veure El Muerto en Casa de los Wittgenstein, però també podeu acostar-vos al Teatre Goya i gaudir del retorn de Concha Velasco amb La vida por delante. Amb què us quedeu?